quan vaig arribar a comissaria estava bastant fotut, perquè m'havien pegat una pallissa als grisos, que era el color que portaven abans, i amb bastanta sanya, vull dir, amb bastantes ganes de pallissa. I quan arribo em trobo quasi bé de sobte amb el Creix, amb l'Enric Creix, que era un dels dos germans, l'especialista en estudiants i catalanistes, crec que era la seva especialitat. I només veure'm i em dona un cop de puny a l'estómac, perquè em recordava de passades detencions, no? I quan acaba el primer tractament de pallissa a dalt i baixes a baix i trobes els companys cadascú a la seva cel·la, no? I tractes d'establir vincles de comunicació, és una situació molt kafkiana, en el sentit convencional, més convencional de la paraula, molt carregada d'absurd i en alguns moments de comicitat. O sigui, no puc oblidar mai quan de sobte no sé qui se li va escapar un pipí d'alguna cel·la de baix i es va sentir una veu que jo sé de qui era, d'un tal Mingue, d'un company nostre, que va dir: en virtud dels atributos otorgados por Dios Padre declaro inaugurado este pantano. És intel·lectual tot aquell que té una teoria de si mateix, en el sentit de que sap quin paper quin és el seu paper en els mecanismes de producció, en els projectes històrics, en els projectes socials. Llavors, qualsevol treballador que tingui aquest concepte és un intel·lectual, és capaç d'elaborar una teoria en relació a la seva pràctica. No? Davant d'aquesta tendència a instal·lar un pensament únic, un pensament dominant, hegemònic, que és el que es pot fer una caricatura dient que és lo políticament correcte, econòmicament correcte, dietèticament correcte, sexualment correcte, culturalment correcte, etc. És evident que la realitat mostra les seves ferides. No? El famós ordre internacional no és un ordre, és un desordre. Quan es diu, no, l'important és acceptar el present tal com ve i tractar de modificar-ho en un sentit evidentment positiu. I no val la pena anar a cercar al passat les causes del present. Llavors que s'està produint una història sense culpables. La llibertat empieza donde acaba la libertad del otro. La relació que hi ha entre no ets lliure si els demés no són lliures, realment. No? Hi ha un cert racisme cultural, no? El que és noble culturalment, el que no és noble culturalment. Llavors és noble culturalment escriure poesia, no és noble culturalment, o no tan noble, escriure cançons, lletres per cançons. I si féssim una antologia de les lletres, per deixar de banda la música, de cançons dels darrers 50 anys, trobaríem meravelles poètiques extraordinàries. Escriure és l'aprenentatge millor per un escriptor. Llegir i escriure. Perquè llegir és com rebre l'aliment, és allò que l'home és allò que menja i l'escriptor també és allò que llegeix, no? Llegir molt, escriure molt, i sempre arriba un moment en què te n'adones que necessites l'opinió dels altres i llavors recorre a una persona que et doni una opinió crítica. He passat per èpoques de la meva vida sense encàrrecs, o sigui, quan tenia 20 anys o començava a tenir 30, i no escrivia més que ara. Simplement tenia una relació amb la producció i amb l'escriptura condicionada per la pressió. I quan vaig guanyar el Planeta vaig ser el primer que va dir no, així compraré temps, i no és veritat. És a dir, finalment he decidit que si tinc un contracte que m'obliga a entregar una novel·la tal dia, l'escric. Si no tinc un contracte que m'obliga a entregar la novel·la tal dia, no l'escric. Trobem una Barcelona en el qual l'alter ego de l'autor viu a cavall entre la seva residència de Vallvidrera i el seu despatx de Ciutat Vella, igual com feia el propi Vázquez Montalbán, i trobem també un Barcelona que ja ha desaparegut, que està a punt de desaparèixer, presa per la voràgine després olímpica, i en la qual Vázquez Montalbán es permet unes ironies extremes, com per exemple l'explicació en un flashback d'un suposat complot per assassinar el general Franco i posar-hi, o per segrestar-lo, i posar-hi en el seu lloc l'escriptor Juan Goytisolo. Pepe Carballo crema llibres, concretament en aquesta novel·la els que crema són els de l'autor mexicà Carlos Fuentes. Pepe Carballo menja bé, hi ha fins i tot un gran tractat de gastronomia, i la visió àcida, corrosiva, tota la via irònica vital és molt i molt present. Vázquez Montalbán és un autor com a narrador que ha estat força adaptat al mitjà cinematogràfic. Com altres autors de la seva generació, especialment Juan Marsé, per exemple, les seves novel·les sovint han traspassat el paper per arribar a la gran pantalla. En el cas de Vázquez Montalbán, la sèrie relacionada amb el detectiu Pepe Carballo ha estat abastament adaptada, de manera que el propi alter ego de Vázquez Montalbán, el propi Pepe Carballo, ha tingut moltes identitats, moltes cares a la pantalla gran. Vegem-ne algunes.
Uns quants anys després, Juanjo Puigcorbé, com veuran tot seguit, torna a encarnar el personatge de Pepe Carballo. Probablement Puigcorbé ha estat un dels més idiosincràtics a l'hora de posar cara a aquest personatge que molts identificaven amb el propi Manolo Vázquez Montalbán, amb el propi autor, el propi alter ego. La pel·lícula d'aquesta nit, La Rosa d'Alexandria, és una primícia, s'estrena amb direcció de Rafael Monleón, amb guió de Pedro Molina Temburi i amb en Juanjo Puigcorbé exercint de Pepe Carballo i amb en Jim Benigni del seu fantàstic escuder, d'en Scooter. Sovint el cinema és una porta d'entrada, o pot ser-ho, a la literatura. Jo els convido a que gaudeixin de La Rosa d'Alexandria tot seguit i potser demà, potser aquesta nit mateix, per què no, quan hagi acabat la pel·lícula, vagin a la seva prestatgeria, busquin La Rosa d'Alejandria i degustin també la novel·la i d'altres novel·les de Manuel Vázquez Montalbán.